El Nàstic continua reforçant la plantilla de cara a la nova temporada a la segona divisió B. El club gran ha presentat el davanter Lolo Pla, de 26 anys, que arriba després de vestir la samarreta del Recreativo de Huelva i del València Mestalla. Abans, amb l'Elx, va aconseguir l'ascens a la Liga 1-2-3. Pla aportarà molta polivalència a la zona d'atac grana, ja que pot actuar com a segona punta i per les bandes. Destaca el seu joc aeri i el desequilibri a l'àrea. Sí, sabemos que el Nàstic siempre es un equipo grande, ya sea en segunda B, y bueno, es circunstancial que haya bajado, y bueno, trataremos de ponerlo en su sitio a corto plazo, y para eso estamos aquí. També ha arribat a Tarragona el lateral esquerre Javier Bonilla, de 28 anys, procedent del Mallorca, després de passar pel Numancia, el Celta, l'Hèrcules o inclús un equip de la Lliga grega. A més de la seva vessant defensiva, destaca la seva sortida amb la pilota i una bona centrada quan s'incorpora a l'atac. El jugador ja coneixia Giné, fet que va ajudar a prendre la decisió de fitxar amb el Nàstic. Me lo pensé menos al estar él también. La verdad que es mi mejor amigo y bueno, por suerte podemos coincidir. Aunque ya te digo, lo tenía muy cerca de irme para Alicante y no aquí, pero mira, al final pues se ha dado la situación y encantadísimo de compartir vestuario con él y con todos mis compañeros. L'últim dels fitxatges de la jornada és l'extrem francès Romain Abraham, de 25 anys. Es va formar a les categories inferiors del Paris Saint-Germain i ve de jugar a la primera divisió a Israel, amb l'Ashdod. Segons paraules del president Josep Maria Andreu, serà un jugador estrella que aportarà velocitat i força a l'atac grana. A la vida s'ha de saber acceptar les responsabilitats. Assumeixo aquest repte i estic molt agraït de que el president tingui aquesta bona opinió sobre mi. Crec que aguantaré bé la pressió. És molt important per a mi que l'entrenador tingui confiança per poder suportar-la. Els nous jugadors ja s'han posat a les ordres de Xavi Bartolo en la quarta sessió d'entrenament que ha realitzat l'equip aquest matí al complex esportiu Futbol Salou.